Menja bé, menja com a casa. Restaurant Matadero. La socialista Núria Ventura governarà en minoria aquest mandat a Ulldecona. En les eleccions del 28 de maig va perdre un regidor i la majoria absoluta. Amb tots els socialistes va ser la llista més votada, amb el 41,3% dels vots i 6 regidors. L'alcaldessa d'Ulldecona afirma que afronta aquest nou mandat amb la voluntat d'explorar tots els camins d'acord possibles amb la resta de formacions polítiques. Ho vam reiterar el dia del ple de presa de possessió, igual que ja ho havíem fet anteriorment de manera bilateral en totes les forces que tenen representació a l'Ajuntament i en les que ens vam reunir. La nostra voluntat, insistixo, és explorar tots els camins d'acords possibles, acords que han de ser els més amplis que la conjuntura ho permetiga, però no només en acords entre el govern municipal i la resta de forces polítiques, sinó també acords entre el govern municipal, entre l'Ajuntament i la resta d'entitats, associacions, clubs i particulars que vulguin treballar en benefici d'Ulldecona, com sempre han fet. La segona força més votada va ser Activem Ulldecona, amb 2 regidors, seguida de Fem Poble i el Partit Popular, amb 2 regidors cadascú, i Esquerra, amb 1 regidor. La rehabilitació del nucli antic, la millora del sanejament o la consolidació dels serveis d'atenció a la gent gran i les activitats esportives són les prioritats de Ventura per a aquest mandat. Tenim una línia de treball molt consolidada ja i que crec que donarà els seus fruits al llarg d'aquests propers 4 anys, que és tota la rehabilitació del nucli antic, en l'arribada de subvencions dels fons Next Generation per a rehabilitar vivendes en una oficina d'atenció al ciutadà que ja ha començat a funcionar i que està donant molt bons resultats. També hi ha un altre bloc importantíssim, que és tot el que fa referència a l'aigua i el sanejament, a les infraestructures d'abastament i també de potabilització d'aigua. És un camp en el que haurem de treballar i invertir molts diners de cara a futur i, evidentment, a consolidar, per exemple, tot l'àmbit en totes les activitats culturals o esportives que hem anat muntant aquests últims anys i també a consolidar tot el que és els serveis d'atenció a les persones, sobretot a les persones grans. En els propers dies s'aprovarà el Cartipàs amb noves regidories, com la de mobilitat, una àrea que abordarà els objectius de l'Agenda 2030. La transició energètica també tindrà un pes important.